Ja és en marxa el mòdul prefabricat que el Departament de Salut ha instal·lat a l'escala al costat del CAP, un mòdul que està especialment dedicat a concentrar l'activitat relacionada amb el coronavirus, on es fan les proves PCR i s'atenen els pacients amb símptomes compatibles amb la Covid. D'aquesta manera s'estableix un doble circuit i es preserva la seguretat de pacients i professionals. El mòdul, que està instal·lat en un espai cedit per l'Ajuntament, estarà en marxa a aproximadament entre 12 i 14 mesos. Marta Pedrerol, directora de primària de la Fundació Salut Empordà. En aquest mòdul hi treballen i actuaran tant l'auxiliar de clínica que fa les proves, com la gestora Covid, com la metgessa i la infermera que fan el seguiment i el control dels pacients Covid positius. No som els únics, no som l'únic centre d'atenció primària que té instal·lats aquests mòduls accessoris. Bàsicament s'han instal·lat en centres d'atenció primària que tenen un espai reduït i que a l'haver, durant tot aquest temps que hem atès aquests pacients aquí dintre, ens ha condicionat l'espai, que el teníem destinat per a altres temes. Llavors el que es vol anar aconseguint és que mica en mica es recuperi l'atenció en els pacients d'atenció primària per totes les altres patologies que poden venir a atenció primària i que l'atenció als pacients Covid quedi alliberat de l'espai del centre d'atenció primària. Fins ara l'espai destinat a PCRs i pacients amb símptomes era un dels box del CAP, un box que es manté pels caps de setmana i les urgències. Aquí dintre teníem un box que estava ben bé davant de l'espai d'atenció continuada, que ja estava destinat a l'atenció d'aquests pacients per realitzar aquests tipus de prova. Aquest box continuarà estant aquí, perquè els caps de setmana l'atenció es farà a dintre del centre d'atenció primària. I a més, si en algun moment hi ha un pacient que per lo que sigui no es troba bé i ve a urgències, doncs la prova per identificar si és positiu o no es farà aquí dins en el box número 1. El cap de l'escala és també el responsable del seguiment de casos als centres escolars. Ara mateix, amb 4 grups confinats a l'Escola Empúries, fruit d'un mateix grup familiar i amics, l'Institut en té 2 i l'Escolapi no en té cap. Es demana seguir fil per randa les recomanacions. És bo que continuem pensant que és important mantenir, preservar que a nivell familiar es preservi els contactes amb el que són els grups bombolla i no ens relacionem amb altres grups familiars que no siguin el propi grup bombolla nostre i que és molt important continuar mantenint les mesures de prevenció, com són el rentat de mans, com és la mascareta i com són les distàncies de seguretat. Entenem que és massa d'hora per baixar la guàrdia. Des del CAP també s'insisteix en la necessitat de mantenir la màxima seguretat, tot i haver rebut 1 o 2 de les dosis de la vacuna. És molt important que tant si es porta una dosi com algunes persones que ja se'n porten 2, es continuï pensant que en cap moment s'ha de baixar la guàrdia, perquè, com tots sabeu, la immunitat depèn de cada un de nosaltres. No tots tenim la mateixa capacitat de fer immunitat i que és cert que a mida que anem envellint, la capacitat de fer immunitat va disminuint. Per tant, demanem que, tot i haver rebut una o, en alguns casos, haver rebut 2 dosis, en cap moment es baixi la guàrdia. I per què? Doncs perquè la resta de població encara no està vacunada.